Aquí comença el capítol número 36 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. En aquest capítol et parlarem de Josep Trueta, el doctor Trueta, un metge molt important al nostre país que va haver d'exiliar-se després de la Guerra Civil, un home compromès tant pel que fa a la seva feina com a Catalunya i que va revolucionar el món de la medicina amb les seves aportacions. De tot plegat i també de la rica correspondència que conservem al seu fons, dipositat a la Biblioteca de Catalunya, te'n parlem avui amb la companyia de l'Anna Godellol, la cap de la secció de manuscrits i fons personals, i amb en Joan Falcó, tècnic d'aquesta mateixa secció. Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Potser el primer que hauríem de fer és explicar per què Josep Trueta és una figura tan important per la història del nostre país. Anna Godellol. Estem parlant probablement del metge català que ha tingut més ressò a nivell internacional en tot el segle XX. Va ser un dels grans innovadors en el tractament de la cirurgia, diguem, de les ferides de guerra durant la Guerra Civil i després el que havia practicat, per entendre'ns, durant la Guerra Civil Espanyola, després ho va poder revertir en el que són el tractament de les ferides que rebien els soldats durant la Segona Guerra Mundial a Anglaterra. I per això el seu ressò va deixar de ser només un ressò ibèric, per dir-ho d'alguna manera, per ser un ressò a nivell europeu i d'aquí a europeu, per dir-ho internacional. Molt bé, ja tenim una mica situat Josep Trueta. Ara descobrim una mica més de la seva vida. Josep Trueta, tot i que aquest nom ens connecta amb Girona, on hi ha un important hospital que du precisament aquest nom, va néixer a Barcelona, al barri del Poble Nou. Joan Falcó. Josep Trueta i Raspall va néixer l'any 1897, fill de metge, fill de Rafael Trueta i Mercè Raspall, i ell ja de petit era molt actiu, li agradaven molt els esports i la seva gran afició era l'esgrima i l'art i la pintura. Era esquerrà, però ell debatia amb les dues mans. Això sí, a casa seva li van orientar una miqueta que anés cap a la medicina i ell va estudiar medicina. Josep Trueta, doncs, es va formar com a metge i cirurgià. L'any 1922 és llicència i l'any 1923 és doctora a Madrid. 23-24 torna a Barcelona i ja comença a treballar sota el mestratge d'en Manuel Corachán. L'any 1924, arrel d'uns estudis i uns treballs de Whitney Orr, que és un traumatòleg americà, comença a conèixer el que serà després el mètode Trueta. Aquest doctor fa un tractament per l'osteomielitis, que és el tractament d'algunes ferides d'ossos trencats. Llavors, a partir d'aquí, ell comença a estudiar les ferides obertes, també. El problema era que hi havia molta gent que moria de gangrena. Aturem-nos aquí. En Joan Falcó feia referència al mètode Trueta. És hora de conèixer en què consisteix aquest mètode. Un mètode que Josep Trueta va aplicar per primera vegada l'any 1929. Amb la ferida oberta hi ha una incisió, ell acaba de fer la incisió, treu tota la brutícia, ho neteja, i tot el material que està trencat el neteja amb aigua sabó, és el clàssic de l'aigua sabó. Trueta va institucionalitzar això, rentar les ferides amb aigua sabó, drenar-lo, posar gases, tancar-lo i enguixar-lo. Semblava, entre cometes, una barbaritat, però aquest mètode, que és el mètode de Trueta, que és el que després va evitar moltes gangrenes, que es va aplicar a la Guerra Civil, també el va posar en marxa, i l'any 38 ja va escriure, que és una obra cabdal, que és el tractament actual de les ferides de guerra. L'impuls definitiu al mètode Trueta va venir durant la Guerra Civil, sobretot després que el doctor Joaquín d'Harcourt, el cap del servei quirúrgic de l'exèrcit republicà, l'apliqués de manera massiva. L'any 1939, amb el final de la Guerra Civil, Josep Trueta i la seva dona es van exiliar a França.
I allà ja l'estaven esperant per contactar amb ell dos metges i infermeres anglesos que ja sabien d'aquest mètode, que havia tingut cert èxit a la Guerra Civil i sabien del llibre que estava publicat, i l'intenten convèncer que vagi a Anglaterra perquè ja es veien venir la Segona Guerra Mundial. Ell dubtava, estava al sud de França, els va costar molt passar la frontera, el va ajudar una família Nicolau de Perpinyà, i finalment sí, li van dir només vine a fer unes conferències i vine, i se'n va anar a Oxford. A França s'hi estarà uns mesos, però no tardarà gaire a instal·lar-se a Anglaterra. A Oxford de seguida el fan professor de la Universitat d'Oxford, això és l'any 40, 1940, però a la vegada, cosa que dona importància de la faceta de Josep Trueta, que no és només un cirurgià, sinó és un humanista, és un catalanista. Al mateix temps que s'exilia, que fa el tractament de les, el llibre aquest del tractament de les ferides de guerra, que és professor de la universitat, a la vegada el fan president del Consell Nacional de Catalunya, a Anglaterra, que és un govern a l'exili, és la representació del govern a l'exili. Però a la vegada ell comença a escriure L'esperit de Catalunya, que és un llibre on dona a conèixer al món, sobretot anglosaxó i americà dels Estats Units, Catalunya i el fet català, i les aportacions de Catalunya al món en general. És un llibre assaig, relativament curt, però és molt, molt intens, i encara té bastant vigor. Tot això, jo a vegades penso, tota la vegada. Continuem repassant la biografia de Josep Trueta. Ens havíem quedat a Oxford, a l'inici de la dècada de 1940, on Trueta comença a escriure L'esperit de Catalunya, un llibre que tardarà, però, encara uns anys a poder publicar-se. La primera edició serà en anglès. En 1940 comença a escriure 40-41, The Spirit of Catalonia, i no es publica, no s'edita, fins passar la Segona Guerra Mundial. A Mèxic, l'any 1946. A Catalunya, fins l'entrada de la democràcia, els anys 77. Poc després arriben els primers reconeixements. L'any 1943 nomenen Josep Trueta doctor honoris causa per la Universitat d'Oxford. Just després de la Segona Guerra Mundial, Trueta participa també activament en les emissions de la BBC anglesa destinades als catalans. Ell va promoure, junt amb el Consell Nacional de Catalunya i en Josep Mañé, les emissions de 10 minutets del català a la BBC. Fins a l'any 47 no van ser regulars, però el primer cop va ser en l'any 1946. A partir del 47 ja es van fer cada dues setmanes, més o menys, uns 10 minuts o així. Durant aquella dècada de 1940, Josep Trueta continuava els seus estudis i investigacions mèdiques. L'any 1947 va publicar un altre treball important, els Studies of the Renal Circulation, els estudis de la circulació renal. Els pacients que eren lleus, al cap de 8-9 dies, morien i era per una infecció de la sang en relació amb l'àcid úric, que es diu urèmia. I llavors no podia ser que amb una infecció relativament lleu morissin. Llavors, a partir d'aquí va investigar la doble circulació renal, que va ser molt important. A partir d'aquí es van fer molts estudis, o sigui, però ell va obrir les portes en la doble circulació renal. Aquest important treball va fer que proposessin Trueta com a candidat a guanyar el Premi Nobel de Medicina uns anys després, un guardó que finalment no va guanyar. L'any 1949, Josep Trueta s'instal·la a l'Hospital d'Oxford, on durà a terme la seva activitat des d'aleshores fins que es jubili. Trueta, junt amb el Girleston, però bàsicament Trueta ja va organitzar el nou centre mèdic, que és l'actual Nuffield Orthopedic Centre, en el que hi ha un pavelló que es diu Josep Trueta, i és on va estar treballant ell sempre. La implicació del doctor Trueta en el món que l'envoltava va ser molt gran al llarg de la seva vida i va participar en tota mena d'iniciatives. A la vegada ell també va participar en tractaments a nens que en l'època dels anys 50 neixien amb deficiències musculars degudes a la talidomida. El medicament que donaven a les dones embarassades pels marejos, doncs, fins que no van veure que aquest medicament feia deformacions. Doncs ell, junt amb l'alcaldessa de Londres, va col·laborar desinteressadament en operacions a pacients
sobretot eren alemanys. Ell va tractar pacients alemanys amb deficiències. Avancem en la biografia de Josep Trueta i ens situem ara a l'any 1960, un any també significatiu a la seva carrera. Va ser el president a Nova York del Congrés de la Societat Internacional d'Ortopèdia i Traumatologia. Aquest any també, casualment, el van invitar a la inauguració de Brasília. Ell va portar el president de Brasil per unes fractures, el Kubitschek, i el va invitar. Hi ha fotografies d'ell en la inauguració de Brasília. És una curiositat. Josep Trueta es jubila el 1965 i un parell d'anys després, ell i la seva família tornaran definitivament a Catalunya. Torna a Barcelona i s'instal·la entre Barcelona i, sobretot, Girona, Santa Cristina d'Aro, que per això a Girona, a l'Hospital de Girona li han posat l'Hospital Josep Trueta. I ell està, de fet, estan enterrat ell i la seva dona a Santa Cristina d'Aro. Un cop repassats alguns dels moments claus de la biografia de Josep Trueta, tornem a la Biblioteca de Catalunya, on hi ha dipositat el seu fons. Preguntem, doncs, a l'Anna Godellol, la cap de la secció de manuscrits i fons personals, com és que el fons de Josep Trueta entra aquí, a la biblioteca. Bé, això és realment una cosa que ens fa feliços, el fet de que una persona com Josep Trueta, que va estar vivint a l'exili durant molt de temps, quan va tornar, perquè va morir aquí a Catalunya, però va passar la immensa, una gran part de la seva vida fora, després de la guerra, va decidir que els seus papers vinguessin aquí. És un llegat testamentari, de fet. És a dir, això va ingressar després de la mort per voluntat seva i per voluntat de les seves hereves. Perquè, de fet, en Trueta mort el 1977 i el seu fons arribant aquí el 1979. I va ser acollit per la direcció de la biblioteca com, jo diria, el primer gran fons que entra després d'aquest període franquista. No vol dir que no hi hagués hagut fons interessants, però el primer gran fons que entra just després d'aquest període franquista és el fons d'en Josep Trueta, que, de fet, havia estat una persona exiliada i que havia tingut una posició absolutament enfrontada en el que era el règim que s'acabava d'acabar. El fons Josep Trueta és, doncs, un fons important, com ens explicava l'Anna, un fons singular que té unes característiques que el fan especial. A més, és un fons que en aquell moment es va agafar amb unes condicions que no s'han tornat a donar en cap altre fons dels que han entrat després. És a dir, que amb la família es va quedar que se li faria una sala exprés que acolliria, d'una banda, un retrat, que és probablement el retrat més conegut d'en Trueta, un retrat pintat que ens va donar la mateixa família, els mobles del seu despatx i fins i tot tant el que eren la taula com els armaris, com tot allò que eren els diferents quadres que hi penjaven, és a dir, els diplomes, les fotografies, les orles. És una cosa que només s'ha fet únic exclusivament en aquest cas, que va ser aquest primer fons, perquè després efectivament no hauríem pogut, d'una banda perquè no hauríem pogut tenir tantes sales com per acollir tants fons, pensem que ara tenim més de 400 fons, no hauríem pogut tenir 400 habitacions diferents per això, però a més era també per fer una mena d'homenatge a una persona que havia tingut una importància singular. Li pregunto a l'Anna per la sala Trueta. Com és aquest espai? És una sala interna que s'utilitza com a sala de treball, però que també s'utilitza en ocasions per algunes visites particulars de metges, és a dir, alguna visita d'infermers, doncs hem deixat la sala, hem buidat la sala del que és el material de treball perquè el que és el fons del doctor es veu i aleshores doncs s'ha ensenyat purament en aquestes ocasions. A la sala Trueta, doncs, hi trobaríem la totalitat del fons Josep Trueta. Està tot el que és el fons, diguem-ne, textual i allò que són els diplomes. En canvi, el que és la biblioteca Trueta, no.
La Biblioteca Trueta està al magatzem com tots els altres llibres. Primer, perquè no hauria cabut, la primera cosa. És una biblioteca important i, per tant, doncs, d'espai, per més que la sala és gran, no n'hi hauria hagut prou com per tenir tots els llibres. I, a més, doncs, perquè encara el servei és molt més còmode per a un lector, perquè els que consulten els llibres no són sempre els mateixos que els que consulten els papers. Clar, arribats a aquest punt, ens podem preguntar com és que la Biblioteca de Catalunya conserva el fons d'un metge. Tot i que una de les parts importants per les quals va arribar aquí era per la seva, diguem-ne, vinculació antifranquista, etc., pot sorprendre una mica que un fons d'un metge arribi aquí a la biblioteca. I potser no és el primer lloc on la gent, els estudiosos, podrien pensar que es trobaria. De fet, tampoc no és pas tan estrany. Pensem que estem en un edifici que va servir com a hospital durant pràcticament 5 segles sencers i que va haver-hi molts metges que van passar per aquí. Per tant, de documentació que està relacionada amb el que és la pràctica mèdica, aquí n'hi ha molta, perquè la biblioteca va conservar una part important del que seria el fons de l'Hospital de la Santa Creu. Per tant, no és tan estrany que hi hagi, no és l'única documentació mèdica que hi ha d'altres. Hi ha material sobre metges doncs, des de l'edat mitjana i fins al segle XIX. Però a banda d'aquest fons, després han vingut altres fons. Un, de manera gairebé immediata, perquè va arribar tampoc en els anys 80, que és el fons del doctor Sarró, del psiquiatre, que també havia treballat aquí, a l'hospital, però també hi ha, per exemple, el fons de Leandre Cervera, que va arribar una miqueta més tard, en els anys 90, que és un d'aquests metges particularment importants en el període de la Mancomunitat, perquè d'una banda impulsa tota una sèrie de revistes mèdiques i a més es dedica en el que seria el treball en el que serien els laboratoris de biologia que impulsa la Mancomunitat, per tant és un personatge lligat amb tot aquest món més centrat en el que seria potser no la pràctica mèdica directa, sinó en el que seria la divulgació i la recerca com a investigador. I després també tenim, per exemple, el fons d'en Ramon Turró, particularment important perquè lliga el que podríem dir la medicina que tenim aquí de l'hospital amb el fet de que havia estat el metge que va tractar Jacint Verdaguer justament en el moment de la seva mort i, de fet, va ser un dels seus marmessors. Per tant, tot i que pugui semblar una mica sorpressiu que hi hagi fons de metges aquí a la biblioteca, no ho és tant i no és l'únic. Continuem parlant del fons Josep Trueta avui al podcast de la Biblioteca de Catalunya. Un fons, per cert, com passa en la majoria de casos, que no va entrar tot de cop. Una cosa que potser pot semblar no curiosa, però que en un principi la gent es pensa que quan entra un fons entra sencer. I no és veritat. Està claríssim que el gruix del fons del doctor Trueta va entrar en el moment del llegat. Però després, sovint, les famílies, sobretot quan és un fons que ha estat conservat per la família durant molt de temps, al cap d'un cert temps se n'adonen que tenen un altre material que no se n'havien recordat, o potser, fins i tot en alguns casos, un bloc de material que havien preferit reservar-se per una qüestió de privadesa, per una qüestió de, diguem-ne, de pudor, i que a partir d'un cert moment, quan va passant el temps, canvien d'opinió i consideren que ja és hora que jo entri. Potser perquè la mateixa persona que ens ha donat veu la mort arribar i prefereix que aquella documentació, que ja considerava privada, pugui ser consultable amb totes les mesures, etc., però que no es perdi. Els fons personals, com ara el fons Josep Trueta, pot anar creixent al llarg del temps, més enllà de la donació, amb l'adquisició de nous materials o documents. Quan tenim un fons d'aquests importants, per poc que puguem, intentem completar-lo. I això és el que ha passat, per exemple, en el fons Trueta. En un moment donat va haver-hi, sabent que el tenien, perquè això sí que busques a internet fons Josep Trueta i surt que està aquí, va haver-hi ara fa uns quants anys una parella que va presentar-se amb un conjunt de documentació familiar que no era tant del doctor Trueta, sinó del germà d'en doctor Trueta, que estava a Mèxic, que havien recuperat això i que quan vam saber que el fons estava aquí van oferir-lo en venda, van venir aquí i efectivament
està clar que tot allò que tenia a veure amb l'entorn familiar de Toreta ens interessava i per tant va ingressar. En Joan Falcó va ser la persona que es va ocupar d'ordenar i classificar el fons Josep Trueta. Per on es comença a tractar un fons tan gran? Doncs es comença separant els blocs, que això sí que per sort ja estaven bastant delimitats, que són els 5 blocs. Hi ha una part molt gran de correspondència, hi ha una correspondència general, una correspondència relacionada amb política i polítics catalans, una altra amb editorials, amb congressos, una capsa només dedicada a la proposta del Premi Nobel de l'any 75, un altre bloc de correspondència, tot això és correspondència en relació als estudis de circulació renal, sobre la circulació renal, i un altre bloc de familiar, de correspondència familiar. La correspondència del doctor Trueta estava ben arxivada i classificada, però quan va arribar a la Biblioteca de Catalunya es va haver d'ordenar d'una manera diferent. Estava ordenada cronològicament. Això ja ens venia separat, ja ens va venir així d'Oxford, separat en aquests blocs, però per ordre cronològic. Nosaltres ho vam separar per corresponsals, per persones, per noms. Clar, va ser separar tot l'ordre cronològic i posar-lo per ordre alfabètic. Aquesta va ser la feinada més forta. Aproximadament, de quin volum de correspondència estaríem parlant? Doncs deuen ser unes 10.000 cartes i uns més de 1.000 corresponsals, aproximadament. I en caps així, 40, només de correspondència, més la familiar, que deuen ser 3 o 4 capses. Això pel que fa només a la correspondència. Hi ha encara més material. L'altre bloc és un bloc de fotografies. Hi ha un altre bloc també molt gran de dossiers diversos. La majoria són mèdics, però també hi ha dossiers relacionats amb el llibre L'Esperit de Catalunya, en el Consell Nacional de Catalunya, del que va presidir. Hi ha un bloc molt important que és un dossier que ben bé no sabem com va arribar amb ell, de persones dels camps de refugiats del sud de França, les poblacions de Sant Ciprià, Barcarès i Argelers. I llavors hi ha un altre bloc de retalls de premsa, aquest sí que ha quedat tal qual perquè eren 6 àlbums, i un al darrer bloc, que és on estarien tots els diplomes, els títols, les medalles, quadres, el bust, la mà del cirurgià. I aquests són els 5 blocs generals. En total són més de 100 capses. Tot això que ens explicava en Joan Falcó té relació amb la secció de manuscrits i fons personals. Però hem d'afegir-hi encara els llibres, és a dir, la biblioteca de Josep Trueta, formada per més de 900 volums, uns llibres que també conservem a la Biblioteca de Catalunya i que podem demanar i consultar a través del nostre catàleg. Fixem-nos ara en la correspondència de Josep Trueta, en els seus papers. Pel que fa a la correspondència, nosaltres guardem de cada corresponsal les cartes que rebia en Josep Trueta, però molt sovint, tenim també la resposta d'en Josep Trueta al corresponsal. Ell tenia una secretària que li picava la carta i enviava, i d'aquesta carta tenim en paper carbó una còpia mecanografiada, sense signatat, però fins i tot molts cops també tenim l'original, un esborrany escrit de mà d'ell. I és curiós perquè al llarg dels anys es veu l'evolució de la seva escriptura. Es tracta tant de cartes, papers, targetes, moltes targetes postals i tot tipus de documents escrits, molts dossiers escrits també. El doctor Trueta va establir una relació molt especial, en alguns casos fins i tot d'amistat, amb molts dels seus pacients, i no només amb la gent coneguda. Amb els seus pacients va tenir amb molts d'ells. Va continuar tenint molt bona relació, a part de la relació del tractament mèdic. Sempre se sap de les cartes de gent famosa, però era un metge, un traumatòleg, que també tractava persones sense recursos. Tenim una carta molt curiosa d'un ferroviari de la Renfe i moltes cartes d'agraïment de persones anònimes en les que ell tractava. De Josep Trueta es recorda sovint les cartes que es va intercanviar amb gent dels àmbits més diversos. Té correspondència amb actors com David Niven, actrius com la Grace Kelly, Elizabeth Taylor,
músics, Pau Casals, Robert Gerard, Alicia de la Rocha, llavors amb el Barça, perquè el Josep Tret era molt culer, era molt aficionat al Barça. Sempre que venia a Dotsford li agradava anar a veure el Barça, sempre intentava anar a veure el Barça i allà disfrutava com un gran culer que era. Tenim una carta molt particular d'en Agustí Montal, que sembla ser que en Josep Torta li devia preguntar com és que van conèixer en Cruyff, i en Agustí Montal li diu que va ser en Buckingham, un antic entrenador del Barça, qui li va fer veure que en Johan Cruyff seria un bon jugador. Bueno, ja ho era quan el van fitxar, i ell era molt aficionat en Cruyff i en Barça. També cartes de política i polítics amb Josep Maria Batista Roca, Carles Pissunyer, tot el món del Consell Nacional de Catalunya, Lluís Companys també, hi ha un parell de cartes amb Lluís Companys, i científics com Alexander Fleming i tots els metges de l'època, els anys 50, 40, 50 i 60. Fixem-nos en algunes d'aquestes cartes. Per exemple, la que va escriure-li l'actriu Liz Taylor. Hi ha una carta de l'Elizabeth Taylor que signa Elizabeth Barton, perquè estava amb el Richard Barton, en què li agraeix l'operació que va fer a una filla seva. I al final de tot de la carta, la curiositat és que li diu no et creguis tot el que puguis llegir als diaris de mi. Molt maca, és molt una carta que la tinc exposada al passadís que va a la sala de reserva aquí a la biblioteca, la tinc exposada i és molt curiosa, perquè es va pensar Rosa l'any 69. També són molt entranyables les postals que li envia la pianista Alicia de la Rocha, recuperada després de l'operació que li havia fet el doctor Trueta. L'Alicia de la Rocha va tenir un accident amb un dit i tenia por de que no li quedés bé, no podés tocar el piano més, i va anar amb ell. I bueno, l'operació va anar molt bé, i en una de les postals diu: "Le envío de nuevo la buena noticia de que todo funciona perfectamente. El dedo trabaja mucho y no se queja." En una altra postal: "Bendiciéndole a usted por haber hecho el milagro de que yo pudiera continuar tecleando. Sepa que desde que me operó he dado más de 400 conciertos. Qué grande es en Josep." El respecte i admiració que despertava Josep Trueta el trobem en cartes com la que va adreçar-li un altre gran nom de la medicina del seu temps, el doctor Alexander Fleming. Tenim cartes també amb Alexander Fleming. Una d'elles és molt curiosa perquè és l'any 47, Alexander Fleming ve a Barcelona a fer unes conferències i el mateix Alexander Fleming demana permís, consell, permís a Josep Trueta sobre uns temes que ja havia tractat anteriorment relacionats amb les ferides obertes de guerra. Però és curiós perquè és el mateix Alexander Fleming que li demana a Josep Trueta permís. A més d'aquestes cartes, també es conserven algunes fotos curioses. Va tenir molta correspondència amb la família Rothschild, els banquers i de París, tant amb l'Alain com l'Eli, com Lilian, Cecil, tots, tota la família. Hi ha moltíssimes cartes de l'any 59 fins a l'any 75, però a la vegada hi ha un targetó d'un sopar. La família Rothschild va fer un sopar en la que hi anava Greta Garbo, i ell també hi anava. I llavors ell li feia il·lusió i fins i tot va ballar amb ella, amb la Greta Garbo. Tenim una fotografia, no del ball, però d'ell, suposo que és amb l'Alain de Rothschild, Josep Preta, l'Alain de Rothschild i la Greta Garbo. Tenim dues fotografies petitetes. Tornem a l'Anna Godellol, la cap de la secció de manuscrits i fons personals. Li pregunto a l'Anna si el fons Josep Trueta és per ella un fons especial. No diré que sóc com la mare i els fills, que te'ls estimes tots, però clar, el que passa és que hi ha fons que són més rics, i aquest és un fons particularment ric. I a més és un fons que està aquí des de que jo vaig arribar. L'he vist sempre, he vist aquesta sala sempre i hem treballat. Crec que em conec el retrat d'en Trueta de memòria, perquè és un típic retrat com es podia fer d'una persona important. És un retrat de galeria, pròpiament, d'aquests. Ella està amb la seva toga, amb uns tons vermells de la toga. És realment molt impressionant. A banda d'aquest retrat, que és el que il·lustra també aquest capítol del podcast, l'Anna recorda un dibuix que sempre que el veu l'impressiona.
Hi ha també un dibuix fantàstic que estan allí, que a mi sempre m'ha tocat molt, perquè penses, gràcies a aquest dibuix que exemplifica com es fa justament el tractament de les ferides de guerra, perquè és que està molt bé d'explicar-ho, però allò de les imatges moltes vegades són més clars. Jo cada vegada que veig aquest dibuix dic, ostres tu, quanta gent s'haurà salvat o haurà deixat, ja no l'hauran amputat, haurà pogut continuar salvant el que és el seu membre, perquè va haver-hi aquest senyor que va fer aquest dibuix. Són moltes vides que han estat salvades gràcies a això. També impressiona veure la mà esculpida en bronze de Josep Trueta, que conservem en aquesta secció de manuscrits i fons personals. Una altra de les peces que pot sorprendre, però que és curiosa entre allò que ens van llegar a la família, és justament, d'una banda hi ha el bust d'en Trueta, però hi ha també el que és una escultura en bronze de la seva mà. I és que, de fet, clar, per un cirurgià la mà és la seva eina essencial de treball. I, de fet, jo crec que hi ha dues professions, entre cometes, que tenen com a costum, si poden, d'immortalitzar la seva mà, que són, d'una banda, els cirurgians i, d'altra banda, els pianistes. És l'instrument primer i més preciat que els permet desenvolupar la seva feina. Finalment, li pregunto a l'Anna Godallol per qui s'interessa pel fons Josep Trueta. La majoria de les persones que consulten el fons Trueta no el consulten tant per la banda mèdica com per allò que podríem dir la banda relacional. És a dir, era una personalitat, ben evidentment des del punt de vista mèdic, però també des del punt de vista això acadèmic, i en tant que català exiliat a l'estranger, tenia una relació extraordinària amb el que era tota la colònia catalana que s'havia vist obligada a fugir d'Espanya després de la guerra. Una colònia que estava repartida doncs, tant per Europa com per Amèrica, Centroamèrica, Sud-amèrica, i que tenien uns lligams importants. Per tant, potser allò que es consulta més, essencialment, és la part de la correspondència. Perquè és això, hi ha cartes doncs, amb, pràcticament amb tot el que seria la intel·lectualitat catalana de l'exili. A banda d'això, també hi ha moltes cartes del que podríem dir la seva relació amb els pacients, alguns dels quals són particularment coneguts. Per tant, això també es consulta. Potser allò que es consulta menys i que realment valdria la pena fer sortir, perquè hi ha molt material i potser no és estar infrautilitzat, és tot allò que seria la part pròpiament mèdica. La gent que fa història de la medicina, sobretot història d'aquesta medicina que es fa durant els anys 30, 40, 50, 60, tindria moltes coses a aprendre aquí, perquè en Trueta va practicar la medicina aquí a l'Espanya republicana, després en el que seria durant la guerra, després el va fer durant la Segona Guerra Mundial i després en tot allò que seria la represa que va haver-hi a Anglaterra després de la Segona Guerra Mundial. I va ser un impulsor de noves institucions mèdiques i, per tant, això potser no ha estat prou estudiat. Tant pel que és la banda de pràctica mèdica com fins i tot també el que seria com es feien els descobriments mèdics en aquell moment. Per tant, jo invito els estudiadors de medicina que, si volen, saben que aquí tenen un fons que és realment important. No només perquè hi ha documentació pròpiament d'en Trueta, sinó perquè hi ha documentació d'en Trueta i de tota la gent amb qui ell treballava. Fins aquí arriba el capítol número 36 del podcast de la Biblioteca de Catalunya. Si vols saber més coses sobre el doctor Trueta i sobre el fons Josep Trueta que conservem a la Biblioteca de Catalunya, t'hem deixat uns quants enllaços a la nostra pàgina web. Pensem que et poden interessar. Només has d'anar a internet, a la pàgina web bnc.cat/podcast. I si tens qualsevol dubte o consulta en relació amb aquest capítol en concret o amb el podcast en general, ens pots escriure a l'adreça podcast@bnc.cat.
Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins al pròxim podcast.